Fira Q Balaguer ha tancat portes aquest dilluns després de 3 dies intensos en què s'ha pogut gaudir de diferents xerrades, degustacions i activitats de tot tipus. La fira ha comptat amb la participació d'un centenar d'expositors i des de la paeria el paer en cap Jordi Ignasi Vidal en feia un balanç molt positiu. Pel que fa a visitants, ha parlat d'uns 17.000 que han passat pel recinte firal durant els 3 dies. El balanç és molt positiu, ho hem fet els 3 dies, ha augmentat molt poquet la gent perquè no és proporcional, simplement s'ha dividit i això és molt bo per tots els que tenen estants perquè al final no tenen acumulacions que no puguin atendre i no puguin servir, per tant, al final veurem a veure quan passarem totes les enquestes si hi ha hagut també una millora en l'activitat, que confiem que sí. L'any passat, més que 27.000, doncs jo crec que una miqueta més perquè al global sempre hi ha hagut gent, no? Per tant, la gent també ha vingut més d'una vegada aquesta vegada perquè també és una fira que val molt la pena perquè s'hi fan moltes coses i el Saló d'Energia també ha tingut unes jornades que per ser la primera edició han anat molt bé i ha portat molta gent d'altres àmbits. Fira Q ha estat avalada un cop més per les millors firmes expositores dels diferents sectors presents al certamen, comerç i serveis, restauració i oci i els productes de proximitat, tots ells sectors representatius del teixit econòmic de la ciutat i província. Durant l'acte de clausura, el vicepresident del Patronat de Promoció Econòmica de la Diputació, Carles Gibert, ha parlat de Fira Q Balaguer com un referent en aquest sentit i s'ha mostrat satisfet perquè les fires del territori vagin reiniciant l'activitat al mateix temps que ha posat l'accent en el Saló de l'Energia, una de les novetats de Fira Q 2023. Des del Patronat de Promoció Econòmica, contents de que les fires vagin reiniciant l'activitat, un referent, la Fira de Balaguer, no tan sols amb els aliments de proximitat, com ja es venia fent amb la Fira Q cada any, per tant, com d'en certa manera doncs, anem empoderant aquestes pimes, que és la nostra tradició empresarial, o aquestes empreses doncs, de caràcter familiar, amb els seus productes de quilòmetre zero, de produir i de consumir també aquí a prop, i pel que fa referència també a tot el que és l'estand d'aliments Territori Tu, que venim fent doncs, cada any també la Diputació en diferents espais, doncs, perquè no fer-ho lògicament aquí a Balaguer, i posar també una mica d'accent amb el que s'ha fet aquest any amb el Saló de l'Energia. El Saló de l'Energia doncs, ha servit perquè també petites empreses de tancaments, empreses que es dediquen a panells solars, empreses que es dediquen bàsicament doncs, amb aquest empoderament també de com l'energia també com a bé comú s'ha doncs, de democratitzar i amb això estem treballant molt conjuntament en Balaguer. De fet, tenim un dels projectes europeus, un PEC concretament, que és l'Energy Hub Lab, per tant intentem també que aquestes empreses quedin en aquest territori, que es quedin en el CEI, en els punts Global Lleida, i no tot té que estar a Lleida. Fira Q Balaguer va obrir portes el passat dissabte amb la inauguració a càrrec del director general d'Empreses Agroalimentàries, Qualitat i Gastronomia de la Generalitat, Joan Gòdia, acompanyat pel paer en cap de Balaguer, Jordi Ignasi Vidal, i la resta d'autoritats locals i comarcals. L'objectiu del certamen ha estat convertir un any més el pavelló firal en un gran aparador amb tot el contingut econòmic de la ciutat i també de l'entorn, avalat per les millors firmes expositores dels diferents sectors. També enguany s'han volgut potenciar en especial les energies renovables amb el Saló de l'Energia de les Terres de Lleida i per això el tradicional espai dedicat a la construcció i l'habitatge ha evolucionat cap a aquest saló, una iniciativa de l'Energy Hub Lab, que és un projecte de la Paeria i la Diputació de Lleida per impulsar la transició energètica i la transformació del model econòmic. Pel que fa als expositors, hi han estat representades empreses dedicades a les energies renovables, a l'eficiència energètica, així com els col·legis professionals, gremis i associacions que han de liderar el canvi cap a una economia més sostenible. Els objectius del Saló han estat promocionar i donar visibilitat a les empreses relacionades amb les energies renovables, aconseguir que sigui un punt de trobada del propi sector, contribuir a la sensibilització sobre la crisi climàtica i informar la ciutadania sobre les accions que es poden dur a terme per fer-hi front. A banda d'aquest sector, Fira Q també ha promocionat el sector del comerç i serveis, un sector que té una gran presència cada any en aquest esdeveniment. Durant els 3 dies de fira, els diferents expositors i empreses han presentat els seus productes i han ofert també demostracions i xerrades a l'espai de l'escenari Passarel·la. En aquest s'han fet també 4 desfilades professionals a càrrec de l'agència Il·lusions Model by Laura Echevarría de Lleida. Per tal de posar en relleu els diferents productes propis del territori, també a Fira Q hi ha estat present el sector del producte de proximitat, en què la Diputació de Lleida ha col·laborat activament amb la conducció de l'escenari gastronòmic Aliments del Territori i Tu, on s'han fet les diferents accions promocionals dels propis productors, així com també la presència de l'Associació dels Molins d'Olis de la Noguera i l'Associació d'Apicultors Lleidatans.
En el mateix sector també s'ha celebrat la tradicional mostra de coques organitzada per la Societat Gastronòmica i Cultural del Comtat d'Urgell amb la presència de 13 forners, entre els quals aquest any, com a novetat, un forner especialitzat en el món celíac. Des de la Societat Gastronòmica també han volgut tenir aquest any un record per al restaurador Josep Maria Morell i per això a l'espai d'aquesta entitat hi havia un vinil amb la recepta de la coca que va escriure. Enguany, d'altra banda, s'ha continuat apostant per la jornada tècnica de la mel organitzada pel Departament d'Acció Climàtica i l'Associació d'Apicultors Lleidatans. Es tracta d'una jornada de referència arreu del país i totalment consolidada que ha inclòs un any més el concurs Reina de Mels. La jornada tractat enguany temes relacionats amb aspectes sanitaris de les abelles com el control integrat de la vespa velutina. En el sector de la restauració i l'oci, a part de presenciar l'elaboració de diferents receptes a mans dels principals cuiners de la ciutat, s'ha pogut gaudir també del 7è concurs de cuina de proximitat, un concurs que a partir d'enguany s'anomena Concurs Josep Maria Morell de la Terra al Plat, en homenatge a qui va ser un gran restaurador i també un gran escriptor gastronòmic. El primer premi se l'ha endut Jordi Pané amb una recepta de timbal de peu de porc cruixent, múrgoles, carxofes i cebetes glacejades al vi del Padrí. La recepta, com cada any, era lliure, però sí que en aquesta ocasió havia d'incloure dos productes imprescindibles, els cargols i el porc, els dos, o només un dels dos, en homenatge precisament també a Josep Maria Morell i als llibres que va escriure amb aquests ingredients com a principals protagonistes, la cuina del porc i cuinar cargols. De les receptes presentades també s'ha valorat la presentació, l'originalitat, el gust i la resta de productes de proximitat utilitzats. El guanyador s'ha endut un xec per valor de 500 euros i també s'han donat vals per a restaurants de la ciutat i un lot de productes. El segon premi ha estat per David Fabregat, amb un arròs de cassola de tros. També aquest dissabte va tenir lloc en el marc del sector de la restauració i l'oci una masterclass amb selecció de vins de la DO Costers del Segre a càrrec de David Seijas. I aquest dilluns s'ha fet dins la Mostra Nacional de Coques de Fira Cubalaguer un taller infantil per elaborar una coca de samfaina, organitzat per la Societat Gastronòmica i Cultural del Comtat d'Urgell i amb la col·laboració del Gremi de Forners de Lleida. Per primera vegada s'ha fet en una fira un taller infantil de coca de samfaina. S'han fet dos torns de 20 participants cadascun i tots ells, un cop acabat el taller, s'han endut la coca cuita, un barret de cuiner i també un rulo com a obsequi. En el taller hi han participat la presidenta del gremi, Pilar Marquès, i Pau Borràs, mestre forner i vicepresident del gremi. Per als més petits, la fira ha continuat oferint també l'espai Comenuts, dotat amb una ludoteca i on cada dia s'hi han fet diferents tallers de manualitats. També un any més, Fira Cun no ha tancat els migdies i ha ofert concerts i audicions per fer al visitant una estada ben agradable compartint l'àpat del migdia. El certamen, d'altra banda, ha estat enguany apadrinat per Josep Vallverdú. En motiu de la celebració de l'any de l'escriptor, i a l'entrada del recinte hi havia un estand amb alguns dels seus llibres. L'acte de clausura aquest dilluns ha anat a càrrec del vicepresident del Patronat de Promoció Econòmica de la Diputació, Carles Gibert, acompanyat de la resta d'autoritats de Balaguer i Comarca. En el marc de Fira Cu també s'ha fet entrega dels premis als millors estants. El premi al millor estant de l'espai de proximitat ha estat per Oli Castelló. El primer guardó per al millor estant del sector de l'espai de l'energia per a Noguera Renovables, Gecrio, i pel que fa al sector del comerç i serveis, el millor estant ha estat per Joieria Joima. Finalment, el premi del sector de l'oci l'ha rebut el monestir de les Avellanes. A l'acte d'entrega hi han participat el paer de Fires, Urbanisme i Seguretat Gerard Torres, el president de la Cambra de Comerç de Lleida, Jaume Saltó, i el president de l'ACB, Josep Maria Rovira.